Una mica com la filla predilecta d'aquest cinquè any seria la presentació de l'Orquestra Simfònica de la Canya. L'Orquestra Simfònica de Canya està formada per unes famílies d'instruments que van des del flabiol, sac de gemecs, fiscorns, que és secció de metall, tot el que és instruments de doble canya, com és gralles, tarotes, hi ha tota una secció de corda, violins, viola, violoncel, contrabaixos, tot un bloc de percussió, també, i després el que nosaltres en diem pernils, que són instruments de doble corda que es toquen amb pua, que són mandoles, mandolines, llaüt. Una mica és aquest, és el paquet dels instruments de la música de l'Orquestra Simfònica. La suite va ser un encàrrec que va sorgir, que em van fer arrel del festival de tradicionaris que es feia a la Pobla de Segur. Va sorgir la idea de fer una suite per obrir una mica el festival aquest de tradicionaris que es feia a la Pobla. És una suite que jo vaig composar i instrumentar per aquesta formació, per aquesta orquestra. Consta de 5 números i hi ha uns textos musicats que la lletra, diguéssim, dels textos la va fer el Jaume Arnella. I una mica entre ell i jo vaig fer la part musical i ell la lletra, i llavors es va interpretar a la Pobla Segur. I se li diu la suite de la Pobla.